La setmana passada vaig penjar un vídeo al meu canal de YouTube en el que explicava per què deixaria de fer els vídeos en castellà per passar-los a fer en català. Des d'aleshores, aquest vídeo ha acumulat pràcticament 1.000 visites i desenes de comentaris, la major part d'ells negatius. És per això que he decidit que avui faré un vídeo responent als comentaris negatius que em van deixar alguns dels meus haters. I prepareu-vos perquè n'hi ha més d'un que em va fer escopir el cafè. Sense més preàmbuls, passem als comentaris. El Manuel diu: otro racista. Si parlar català et sembla racista, no em vull imaginar què pensaràs quan sàpigues que suco el pa amb tomàquet. El següent és un dels comentaris que més gràcia m'ha fet. La Mercedes, que a part d'una marca de cotxes bastant coneguda, és un nom bastant típic a Espanya, em comenta: ¿Los vikingos hablan catalán? ¿Por qué no haces los vídeos en danès primitiu? Vale, doncs ho provarem, Mercedes. Hej, jeg hedder Gillem, og dette er min kanal, Den Eventyrlystne Viking. Fra nu af vil jeg kun uploade videoer på primitiv dansk, fordi en person med et bilmærkenavn har bedt mig om det. El transnovinario ens diu: pues nada, a llegar a menos público. I jo li responc: efectivament, si ho faig en català, percentualment arribaré a menys gent. Així que tens tota la raó. Podem seguir. El següent parell de comentaris van una mica en la mateixa línia, que bàsicament és que no em coneix ni el Tato. No els hi trec la raó, ja que és la realitat. El Luis em diu: habla en el idioma que quieras, majo, te va a seguir viendo tu abuela y tus primos. I després Maldeprut em diu: ¿y a quién le importa? No te conocen ni en tu pueblo, màquina. Aviam, això m'ha ferit una mica més perquè visc en un poble que no és molt gran. Així que jo vull comprovar si realment no hi ha ningú en el meu poble que em conegui. Baixaré un moment al carrer i preguntaré a la primera persona que em trobi si coneix el meu canal, si coneix el Viking Aventurer o si em coneix a mi. Hola? Hola. Em coneixes? No, No coneixes el Viking Aventurer? no, qui és? Sóc jo. No et coneixo tu. Després tenim a Conejo Blanco, que em diu: es genial, te recomiendo no solo que no hagas más vídeos en español, sino que borres los que ya tienes subidos. A ver si te gusta más el catalán o el dinero. Em sembla que al Conejo Blanco li haurem d'explicar una mica com funciona això de monetitzar un canal de YouTube. Jo, amb els meus 1.000 subscriptors i les meves entre 50 i 100 visites per vídeo, puc monetitzar entre, aviam, deixa'm pensar, 0 euros i 0 euros, tant si faig els vídeos en castellà com en català. El Nicolás ens diu: bueno, tendrás ese público solamente, unos cuantos cientos, fin del canal. Doncs tens raó, Nicolás, però bueno, així els podré saludar tots pel seu nom quan em facin algun comentari. Un tal GR6872 ens comenta: ciao! Tinc una resposta molt fàcil per a aquest comentari, però no seré jo qui la digui, serà el Bad Bunny. Qué buen dato te aventaste, pero nadie te preguntó. El Daniel, que deu ser un espanyol molt patriota, segurament, diu: y este, señores, es el nivel de estupidez al que los nacionalismos llevan a las personas. Em pregunto si el Daniel, si jo fes els vídeos en anglès, també faria aquest comentari, o si per al contrari m'aplaudiria. Qui sap? Prepareu-vos pel següent comentari, que és una joia. L'Antònia... Ai, Antònia. Bueno, l'Antònia m'ha caigut bé. Em diu: quédate con tu catalán, que yo me quedo con mi andaluz. Mira, Antònia, com em caus tan bé, fem una cosa. Si vols algun dia quedem, fem un intercanvi lingüístic i jo porto una mica de pa amb tomàquet i tu pots portar, doncs no sé, pescadito frito, per exemple, i fem petar la xerrada. Què et sembla? Prepareu-vos perquè el següent comentari és d'aquests que costa d'empassar. Sao Pau comenta: no sé por qué el algoritmo me ha ofrecido este vídeo. Debes saber que estoy hasta el gorro de la imposición del euskera y ha dicho: toma, ahora catalán. Ahora en serio, hazlo como te dé la gana. Cada uno debería de ser libre de hablar como quiera. Desafortunadamente mis hijos no fueron libres de hablar y estudiar en su lengua materna, el castellano, por la imposición del euskera. Pero es tu canal y tú sabrás a quién quieres llegar. Si a mucha gente o a unos pocos. La lengua es solo una herramienta. Si yo hablase inglés, lo haría en ese idioma si creyese que mi canal es algo útil. Si no, pues eso. Un canal para amiguetes. Chao. Hòstia, ara la Sao Pau em fa patir. No em vull imaginar el que passarà si el pròxim vídeo que li surt als suggeriments de YouTube és en aranès. No, God!
No! God, please, no! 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 Quin drama muntarà? Bueno, millor no ser-hi present. No et preocupis, Sau Pau, que aquí no imposem l'idioma a ningú. Només penjo vídeos en català perquè qui vulgui els gaudeixi, però no vaig a imposar res a ningú. Pel següent comentari apartaré una mica el toc d'humor, ja que no m'agrada gens. Peter Añila comenta: el árabe es la segunda lengua en Cataluña. ¿Por qué escoges la tercera? I a tot això, un altre li respon: dentro de 30 años la segunda será la primera lengua. No m'allargaré en contestar aquests mononeuronals i el que sí que faré és demanar-los que s'informin i que busquin a l'IDESCAT, i amb això estaria tot. No vull donar bola als racistes de veritat. Error 504 em diu: otro progreflauta haciendo la revolución. Doncs sí, la veritat, just acabo de sortir de la comuna hippie on estic vivint, tocant la flauta cada dia per aconseguir trencar el sistema i que el català es parli a tot arreu. Així que, si em perdoneu, jo me'n vaig a fumar un torno cap allà. Adéu. Passem al comentari que més gràcia m'ha fet de tots. Asuntos Varios 7456 em diu: la cosa tiene pinta de que los de la Generalitat te han ofrecido pasta. A mí, en todo caso, me parece muy bien que en lo sucesivo solo hables catalán. Tus estupideces se notarán menos, no se te entenderán, entre parèntesis. Em poso mirant més fixament a la càmera perquè, sí, he de confessar-ho, Asuntos Varios m'has pillat. La Generalitat de Catalunya em va subornar perquè jo canviés completament el meu contingut i ara us explicaré en què consistia aquest suborn. Però primer ens haurem de remuntar a fa 3 setmanes. Jo arribava tranquil·lament a casa quan vaig veure que tenia una carta, aquesta d'aquí. I vaig pensar, no sé si fiar-me'n, perquè la lletra, doncs, no té pinta de que sigui d'algú de la Generalitat, però tot i així vaig decidir obrir el sobre. I sí, efectivament, era una carta de la Generalitat. Però no només hi havia una carta, també hi havia 3 xecs, no de diners, que segurament és el que acostumen a fer ells, sinó 3 regals molt patriotes i molt catalans. El primer d'aquests regals era un any de fuet gratis. Com veieu, era difícil resistir-se a aquesta oferta, però més difícil va ser resistir-se a la barretina firmada per al molt honorable president Carles Puigdemont. I per si això no fos poc, encara hi havia un tercer regal, que era una entrada doble al parc d'atraccions del Tibidabo. Vistes les coses, vaig estar donant-hi voltes i vaig arribar a la conclusió que el més sensat per la meva part era acceptar el suborn de la Generalitat, i és per això que vaig decidir fer aquest vídeo, del qual ara estic comentant els missatges més destacats que em van deixar, i vaig trair el meu honor al castellà per fer vídeos en català. Tot per aquest suborn, que jo crec que més d'un que està veient aquest vídeo no podria refusar de cap de les maneres. Abans d'acabar el vídeo vull incidir en el més important i el que més he valorat jo al fer aquest vídeo, que són els comentaris positius. Moltes gràcies a tots aquells que heu dedicat una part del vostre dia a mirar el meu vídeo i sobretot a deixar-me un comentari que valorés positivament la decisió que jo havia pres. Creieu-me que són els comentaris que més valoro i amb els que realment em quedo. Així que moltes gràcies Rosa, Joan, Ivan, Pilgri, Bromios, Marieta Music. Vull fer una menció especial també al Quique Casas, que és el que m'ha donat la idea de fer aquest vídeo. Quique, així que gràcies al teu comentari tothom pot veure aquest vídeo. Lola Bosch, Castelltercol, Bernat, Francesc i Èrica, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres i ens veiem en el següent vídeo, on intentaré fer una bogeria bastant gran, que és anar al cine de les Arenes des de Sant Cugat caminant. Adéu!